Hola a tots, això és Drakensang i aquí comença el capítol 79 d'aquesta sèrie. Estem en els soterranis del castell de Grimtooth, en aquest cas al nivell dels tallers. Hem explorat una part d'aquest nivell, hem pujat per aquí, hem fet aquesta part d'aquí, hem explorat fins aquí, aquí no hi hem entrat, aquí tampoc no hi hem entrat, hem vingut fins aquí, hem passat per aquesta sala de guàrdia i hem aconseguit eludir un guàrdia que hi ha orc que es va passejant amb el seu gos i fins ara no ens ha descobert. El que passa és que ara haurem de pujar, volia acabar d'explorar el que queda, però aquesta sala està plena d'orcs. Ara està tancada perquè estan tranquils, però si l'orc que hi ha per aquí pol·lulant, el seu gos ens ensuma i l'orc dona l'alarma, tots aquests orcs d'aquí dintre surten i ens envolten. Són molt difícils perquè n'hi ha molts. Ja ho vaig provar fora de càmera, vaig intentar anar enrere per veure si podia acabar d'explorar això, a veure si valia la pena realment, però és impossible, perquè a més ara el guardià ve cap aquí, no podem esmunyir-nos al lloc, de fet si no pugem cap a dalt ens trobarà, ens detectarà el gos i donarà l'alarma, per tant no hi ha cap possibilitat, estem tancats, ara l'única cosa que podem fer és tirar endavant, per tant tota aquesta banda d'aquí, del nivell, tot el que queda d'aquest nivell ho hem de deixar estar i hem de tirar cap amunt. Per això he posat la pausa mentre estic explicant això, perquè si no, en un moment donat vindrà el gos i ens ensumarà. Per tant, el primer que hem de fer és treure la pausa, anar-nos cap amunt i marxar d'aquest nivell, abans que vingui el gos i ens ensumi. Un cop aquí dalt, doncs ja veurem què fem. Vale. Hem actualitzat la missió, vale. Hem passat furtivament, vale. Per tant, hem complert la missió. A partir d'aquí no sé què passaria si baixéssim ara i ens descobrissin. La missió ja ens la donarà per bona, oi? A veure, vaig a provar-ho. Perquè ara un cop hem passat i hem complert la missió, què més dona si ens veuen? Provem-ho? Ara ens veu, però no passa res. Veus? Ara surten tots, ara s'obre la porta i sortiran tots. Primer matem el gos. Veus? Ara surten els altres. A veure, ara igual... La missió l'hem complert, per tant no ho podem fer. Convoquem. Tu, no te'n vagis. No te'n vagis, espera't que vinguin ells. Ja venen. Comencem a atacar-los. No sé si podrem, amb ells. Jo fora de càmera he tingut molts problemes per matar-los. Veus? Sí, perquè n'hi ha moltíssims. A veure, si els matem ràpid. El que passa és que és complicat perquè n'hi ha molts. Fan molt mal, ens ataquen per l'esquena. A veure, necessito curar-me. No sé si em donarà temps. Sí, m'ha donat temps de moment. Matem aquest. Jo misma. Gladys, intenta matar aquest. La Rolana que intenti aguantar contra tots aquests. De totes maneres ens haurem de prendre alguna poció, Ens en prenem una. Sí. Aquesta, el millor que puc fer és intentar matar aquest d'aquí. Vale, s'ha curat. El que passa és que necessitarem una altra vegada el senglar, Aquest està molt mal ferit. Aquest està a punt de morir. Però jo també, A veure, encarem amb aquest. La Gladys que m'ajudi a matar aquest. Estoy concentrada. I jo haig de convocar un altre senglar. Sarana Eriorla. Estem aguantant. Vale, m'ha convocat el senglar. Vale. Déjamelo a mí. La Rolana d'augment aguanta. ¡Sangre para mi espada! Intenta matar aquest. Tu, a veure si pots. Vale. Bona.
A veure, amb aquest, la Todos Rulana preparados. ha matat un altre. Urkun, Intentem matar aquest. venganza. Encara ens en sortirem i tot, Por supuesto. I la Gladys, a veure si pot matar aquest. Abans que et mati ella tu. Molt bona, Gladys. Vale, aquí. Sí. Sí. Vale, tu, a veure si pots... No, no pot curar ningú. A veure, ens prenem una poció i ja està. Total, d'aquestes en tenim moltes. Yo me encargo. Vale, la Rulana, mentrestant, que li fotin ¡Sangre aquest. para mi espada! Vale, un menys. A veure si matem aquest. Seguidme. Gladys, aquest. Vale, aquell està... El senglar l'està entretenint, l'ha matat, de fet. Mira, els hem matat a tots. Vale, i la missió me l'ha donat per completada. O sigui, no me l'ha fracassat, la missió. Vale, doncs ja està. Així ho puc fer tot. I eren matables tots. Ui, ja no tinc espai a l'inventari. Ja estem plens de merda. Uf, ella també. A veure, repartim una mica aquestes cosetes. Això per la Rulana. Això per la Gwendala. Això per la Gwendala. Això també. I ara puc portar unes quantes coses més que ara mateix li passo. Això per la Gwendala. Això també. Això per la Rulana. Això també. Això per la Rulana, si ho pot portar. Això per la Gladys. Anem repartint. Yo misma. Vale, aquesta ja està bastant patada de tot. La Rulana també, déu-n'hi-do el que porta ja. Això per la Gwendala. Vale. Déjamelo a La mí. Rulana el que pot fer és el gos. Jo agafo això. Aquí amb més coses, Vale. Vale, doncs tot això ja està. Bueno, doncs ara sí que podrem explorar amb calma tot aquest nivell, perquè ja no queda ningú, els hem matat a tots. Un soldat mort, m'emporto el que té. Un altre soldat mort, m'emporto el que té. I aquí un altre soldat mort, que també m'emporto el que té. Mirarem aquesta sala d'aquí. Porto tot. I aquí què tenim? Va, un parell d'armes més i porqueries més. Això li passo a la Rulana, la Ser i aquestes coses. Això li passo a la Gwendala, que suposo que tindrà espai per anar guardant tot això encara. No gaire en té, però bueno. Puntes de fletxa encara té espai. El que passa que puntes de fletxa ja no en tinc jo. Sí, en té ella. Doncs vinga, cap a ella. El greix aquest, de moment me'l quedo jo. La mandràgora cap a ella. Això també. Ai. Ja comença a estar bastant patada d'inventari, però en fi.
Li passo això també. Li passo les venes. Això li passo a la Gladys, que pesa poc. Això també per la Gladys. Els pantalons per la Gladys, les botes per la Gladys. Todos preparados. Habla, amigo. Vale, i continuem. Aquesta zona ja està. Quarto de guàrdia està explorat. Anem a explorar el que falta. Que ens faltava una coseta per explorar, o dues. Aquí hi havia un parell de coses. Aquí no hi havíem estat. Bueno, no és que hi hagi gran cosa, aquí, però bueno. Vale. Faltaven aquestes cosetes. Aquí sí que havíem vingut. Vale? Hi havia una paret on es podia obrir una sala secreta, que era aquí. Cap aquí em penso. Aquí ja ho hem explorat tot, quan hem vingut abans. Aquí hi havia la paret. I aquí arribem a la taula aquesta d'alquímia, que no és que interessi massa, però el que interessa són les coses que hi hagin aquí. Aquí hi ha materials. Vale. Claro. Gladys, aquí tens un cofre que l'has d'obrir tu. Veus? Perfecte. Pocions. Molt bé, doncs anem a repartir cosetes. Rolana, això per tu. Això per ella. Això també. Ingredients per ella. Això també, perquè li pot servir a ella. I aquests elixirs de moment me'ls quedo jo. De moment. I això per la Rolana. De moment la Rolana va acumulant les coses, però bé. Fletxes de guerra per ella. Sanya. Aquesta ja quasi no li cap res més ja. Bé, doncs ara sí que estem. A veure, de fet, amb el que tenim, podem fer pocions o què? Saya Grinda. Sí, podem fer diverses pocions amb el que tenim. No podem fer les que jo voldria, perquè jo voldria fer aquesta, però necessito sang de drac i pols de diamant, però puc fer una poció curativa. I puc fer uns elixirs de coratge. Bàlsam per armes en puc fer també alguns. No tinc espai. No tinc espai per què? Perquè tinc aquestes pocions del coratge i curatives que guardarem. Bueno, tampoc no necessito fer més pocions ara mateix. Anem-se'n. Ja estem. Ara sí que hem explorat el que faltava. Ja podem pujar. Sembla que sí, ara ja ho tenim tot explorat. Bueno, valia la pena acabar-ho d'explorar, perquè així ja ho tenim tot. Total, ara ja la missió no ens la cancel·larà, perquè ja hem fet el pas aquest. És una mica trampa això que he fet, perquè he matat a tothom sense que la missió se m'hagi cancel·lat. Però bueno, ja està. Ara podem continuar i sabem que podem matar a tothom.
Vale, el que vaig a fer és guardar la partida aquí, perquè això està fet, i a veure què passa. Hi ha alguna cosa aquí? Són els que ens estan intentant matar. Vale. Con la fuerza no conseguiremos nada. Debe de haber algún mecanismo que abra esa puerta. Sí, el veig aquí. Vale. Ja obrirem la porta. Anem a fer un cop d'ull primer. Vale. Abans de continuar anem a fer això que diu la Rolana. Anem a utilitzar el mecanisme que obri les portes. O sigui, bàsicament, això. Ara venen aquests. Vale, anem a matar-los. Estàs mort, noi. Ja t'ho he dit. Amazona preparada. Vale. Anem a fer un cop d'ull per aquí. No hi ha ningú més. Només hi venen aquests dos. Una altra porta de barrots. Un orc que està mort. Dues pocions. I anem aquí baix. Un soldat mort. Una sala de guàrdia. El símbolo que aparece junto a las palancas es como el de la puerta de barrotes. I pregunto. Vale. Ja vaig veient. Un puzzle. Un puzzle? Ui, ja no puc agafar les coses. Ja tenim l'inventari a tope. Té pinta, Aviam, si ella pot anar guardant tot això. Si encara tenim espai per guardar això. Està complicat això, per anar guardant coses. Està complicat per anar guardant coses. Però bueno, ara de moment encara m'hi caben. Encara m'hi caben més coses. Vale. Por supuesto. Gladys, obre'm aquí, sisplau. Què tenim aquí? Vale. Coses interessants. Aquest ja l'hem saquejat, oi? Sí. No. A veure, Gladys, que sé que he vist més cofres aquí. Que segur que estan tancats. I no de soldat mort. Vale, molt bé, Gladys. M'ho emporto tot. Aquest no té res. Vale. Tornem a estar patats d'inventari. És que no sé si val la pena guardar tota merda que m'estic guardant, La Gladys ja no li cap més. La Gladys ja ho té tot ple de merda.
La rulana també, pràcticament. Encara li caben coses, però no gaires ja. Li passem les coses de més pes, o les coses que potser voldrem conservar, però ja no li cap gaire més a la rulana. Això li cap amb ella? A la rulana li cap encara això? Ah, no, si ho porto jo. Todos preparados. Diguem, això pot portar ella. I els tendons també. Vale, per tant, a la rulana encara li caben algunes coses més, que li passaré tot això. Ara sí que ja no li cap res més. Habla, amigo. Ella més o menys ja ha pogut encara guardar algunes cosetes. Pols cicatritzant, bueno, de moment me la quedo jo. A veure... Ja està, ja no hi cap res més. I ara ve el tema de les palanques. Que per què poden servir? A veure... En principi les palanques no haurien de servir per res, a no ser que sigui per obrir una altra... aquella altra porta de barrots que hi ha allà. Hi ha una porta de barrots aquí que s'hauria d'obrir Seguidme. amb alguna d'aquelles palanques. A veure si podem anar fins aquí i tocar-les sense que marxin les altres de lloc. No, ja es mouen. Vale, doncs vaig a fer una cosa. Vaig a deixar aquest capítol aquí i en el pròxim intentem solucionar aquest mini puzzle. Fins aleshores.